El renovat Mercat de Sants va obrir portes el passat mes de maig amb un total de 49 parades de tota mena i un supermercat de 1.600 metres quadrats. Des d'aleshores, tant el propi establiment com la zona comercial del voltant s'han revitalitzat. Hi ha més vida, més oferta i més clients. I en aquests moments estem molt contents de que amb el retorn del mercat al seu origen, al seu punt original, els comerços estan trobant allò que els hi feia falta, no? De que s'està fent una zona comercial i de que cada dia veiem més iniciatives comercials en l'entorn del mercat. És el cas d'aquesta botiga de joguines al carrer de Sant Madí, a tocar del mercat. És un dels quatre negocis nous que han aixecat persiana en els últims mesos. Una decisió que consideren, si més no, agosarada. Encara que sigui una època una miqueta dolenta, aquest puesto és una passada. O sigui, el mercat de Sants està molt bé. I llavors, havent sortit aquesta botiga per agafar, sense pensar-m'ho. De moment hi ha tres establiments més que preveuen obrir abans que acabi l'any. Hi ha negocis de tota la vida, però que han resistit els 4 anys d'obres del mercat. Tenint en compte que el van traslladar a una altra ubicació, les vendes en aquesta zona van caure en picat. Ara hem notat aquests 6 mesos que ja el mercat està aquí una petita, com una petita pujadeta, no gaire, perquè també venim d'una crisi molt, molt gran. Però bueno, el mercat ajuda, però les botigues que han aguantat, ole nosaltres. Adéu, mercat.